Quan la memòria ens falla és quan ens adonem, amb impotència, de com n'és d'important. Els següents llibres d'artista em serveixen per explicar aquesta idea. Fotografiem per recordar, perquè el record d'algú a la nostra ment és molt present quan l'acabem de veure, molt intens, però aquesta intensitat es va perdent a mesura que no la veiem i aquesta persona i el seu rostre també es van perdent. Fotografiem per recordar perquè no ens en fiem de la memòria. Per capgirar s'entén girar una cosa de manera que quedi al revés de com estava, és a dir, que allò que va a dalt vagi a baix, que allà on hi ha el cap hi hagi els peus o que allà on hi havia un ull hi hagi un altre. Per tant, pertorbar l'ordre de les coses com passa en algunes memòries. Creo aquest trencaclosques amb cares serigrafiades, al refaig, creo de noves, perquè la memòria ens falla. Els puzzles treballen constantment amb la memòria visual, una eina fonamental per aprendre a organitzar-se en les tasques, així com per recordar i aprendre nous continguts. Forats de la memòria és un acordió doble amb les pàgines serigrafiades. A la part visible de les pàgines trobem la imatge foradada amb diversos trepants rodons, de diferents mides, a mà, deixant veure la imatge que hi ha en l'acordió posterior, omplint els buits del nostre oblit. Una confusió és un estat de coses mesclades de manera que no es poden distingir les unes amb les altres. Una confusió fa que les imatges no es puguin descriure. La confusió també pot ser un error consistent a prendre una persona per una altra. Espigolar és collir les espigues que han quedat al camp després la sega, o collir els fruits que han quedat al camp després la collita. També significa recollir o arreplegar coses diverses i recollir o recaptar informació consultant diverses fonts. El meu llibre conté molts d'aquests significats. Amb la mateixa idea de tota l'obra final, la confusió, l'oblit, la recreació de noves fisonomies, va sorgir Garbuix, una barreja confusa, un embolic, on qualsevol podria ser una d'elles. Espero que tots aquests llibres d'obra final us agradin. Moltes gràcies.